La Safor és la comarca litoral més meridional de la província de València, un territori amb una localització estratègica al litoral valencià entre la ciutat de València i la d'Alacant. Té una superfície de 430 km², dels quals 123, el 28% de la comarca, estan protegits. La integren 31 municipis, la població dels quals suma 181.000 habitants. Gandia és la capital comarcal i el principal nucli de població amb 78.500 habitants. Oliva, al sud, compta amb 28.000 habitants i Tavernes de la Valldigna, vora 18.000. La Safor és per població la tercera comarca de la província de València, per darrere de l'Horta i la Ribera Alta. El clima de la Safor presenta característiques típicament d'un clima mediterrani, però també trobem diferències dins de la mateixa comarca, fruit d'estar més pròximes a la mar les poblacions o d'estar en zones de muntanya, perquè tenim relleus prou importants pròxims a la mar. En conjunt, a la Safor podem dir que té una precipitació mitjana anual al conjunt de la comarca de 770 litres per metre quadrat, amb un màxim pluviomètric de tardor i una marcada sequera estival. Pel que fa a la temperatura mitjana, també tenim clares diferències entre les poblacions junt a la costa i les poblacions apegades a la muntanya. Temperatura mitjana anual és de 16,8 graus i hi ha molt poca amplitud tèrmica fruit de la seva proximitat a la mar. Aquestes característiques climàtiques, junt a la qualitat de les seues platges i aigües, situen no només a Gandia, també a la resta de municipis litorals de la Safor, en el punt de mira de milers de turistes. Més de 10 de les seues platges tenen bandera blava. Trobem un equipament turístic madur amb 33 hotels, 3.200 apartaments turístics i 650 restaurants. Tot i el predomini del turisme, es tracta d'un territori que presenta una estructura econòmica diversificada amb una agricultura comercial arrelada en la citricultura, un sector industrial en creixement que ha desenvolupat la transformació de productes locals i unes infraestructures de transport com ara l'autovia, l'autopista, avui en dia sense peatge, el port comercial de Gandia o el ferrocarril de València. L'agricultura és una activitat tradicional a la Safor, tant al pla litoral del Baix Serpis com al tram final del riu Baca, a la Valldigna. La superfície conreada arriba a 17.800 hectàrees, de les quals el 68% són de regadiu. La topografia de pendent suau i la fertilitat dels sòls per l'acumulació de llims al·luvials ha donat lloc a una capacitat agrològica excel·lent dels sòls. El cultiu protagonista del regadiu són els cítrics, i el minifundisme és un altre tret de l'agricultura de la Safor, on hi ha unes 7.100 explotacions que tenen una grandària mitjana de 2,5 hectàrees. La indústria hi és una altra activitat destacada. Hi ha 534 empreses industrials localitzades en els 31 polígons que hi ha a la comarca que donen feina a 8.800 treballadors. Els sectors més excel·lents són l'alimentació, les noves tecnologies i el químic. Gandia, capital de la Safor, juga un paper fonamental com a nucli aglutinador del comerç, tant de la resta de municipis de la comarca com d'altres comarques veïnes com la Marina i la Vall d'Albaida. La Safor també destaca pel seu patrimoni cultural que li permet diversificar l'oferta cultural i turística. Béns d'interès cultural, béns de rellevància local, vora 300 jaciments arqueològics, 3 museus i més de 30 societats musicals formen part de l'oferta. Però Gandia, a més, és seu de 3 universitats, la qual cosa afavoreix que hi hagi un ecosistema d'innovació d'escala comarcal. Es tracta d'una comarca amb recursos i oportunitats que la converteixen en un escenari ideal per afrontar nous reptes per al desenvolupament. Un patrimoni cultural i natural molt atractiu, un teixit empresarial ben assentat al territori, una localització estratègica, la cohesió que li atorga la Mancomunitat de la Safor o el Consorci de les Comarques Centrals són elements a tindre en compte per presagiar un bon futur a la Safor.